David, explica'ns per què fem un detox ara, després de vacances. Proposo aquest detox ara, a tornar de vacances, perquè normalment a les vacances canviem els nostres hàbits, fem sopars més tard, acostumem a menjar alguns extras que no estem habituats o que no fem durant l'any, amb un contingut de sucres i de greixos més elevats. Això ens fa moltes vegades acumular algun quilet de més en el nostre cos, que si simplement tornem a la normalitat, aquests quilets s'aniran acumulant. I any rere any ens trobem que ens situem fora del nostre pes i és una cosa molt habitual a la nostra societat. Què proposo? Fer un detox per tornar a posar el comptador a zero. Explica'ns per què ens fas menjar el que ens faràs menjar en aquests moments. Bé, és important, tot i que molta gent pugui pensar que l'estiu és una alimentació molt fresca, a base d'amanides i que això és molt lleuger, és fantàstic per l'estiu, perquè l'estiu fa més calor, és el moment de consumir més productes crus, però a mesura que canviem l'estació a la tardor, que és una estació on ja ve més fred, és important canviar també aquestes coccions. Per no fer-ho d'una manera tan brusca, com és passar de les vacances al treball, com és passar de moltes hores de llum a menys hores de llum, com és passar d'un tipus d'alimentació a un altre, que serien les sopes, és bo fer sutilment petits canvis a les nostres coccions i anar introduint aliments més propis de la temporada, d'aquesta temporada que anomenem finals d'estiu o cinquena estació, que és aquest entremig entre l'estiu i la tardor, que és un bon moment per començar a fomentar el dolç, aquest dolç natural que ens aporten els productes propis de l'estació i que ens ajudaran a endolcir, a relaxar el nostre organisme i fer aquesta transició d'una estació a l'altra d'una forma més harmònica, més agradable i més suau.